Daniel O'Connell és un dels personatges més importants de la història d'Irlanda i és per això que el carrer principal de Dublín du el seu nom i també té un pont i fins i tot una torre d'estil celta al cementiri de Glasnevin. Aquest home a Dublín té de tot. A més, de totes les estàtues que hi ha en aquest carrer, la seva, a l'extrem sud, és la més prominent i un dels monuments més emblemàtics de la ciutat. Tots aquests honors a un sol home és una manera d'agrair a O'Connell, conegut com l'alliberador, la seva lluita pacífica a favor dels drets civils i polítics dels catòlics irlandesos. La imponent estàtua, inaugurada l'any 1882, 35 anys després de la mort d'O'Connell, fou dissenyada per l'escultor irlandès John Henry Foley, tot i que l'obra va ser acabada després de la seva mort. El monument mostra un O'Connell dempeus sobre un pedestal amb el braç aixecat en un gest que simbolitza el lideratge i l'oratòria que el van convertir en un dels polítics més influents del seu temps. A cada una de les 4 cantonades del pedestal hi ha una figura que representa les virtuts i els ideals associats a O'Connell, com ara el patriotisme, la fidelitat, el coratge i l'eloqüència. En una d'elles hom pot observar marques de bales, una conseqüència dels combats aferrissats que van tenir lloc durant els fets de Pasqua del 1916. I entre l'estàtua i el pedestal, un ampli ventall de gent representant la societat irlandesa. Avui dia, l'estàtua, que sempre té una gavina sobre el cap, és un punt de referència molt popular tant per als habitants de Dublín com per als turistes, que s'hi aturen per escoltar les explicacions dels guies. Daniel O'Connell això, Daniel O'Connell allò, Daniel O'Connell això, Daniel O'Connell allò, Daniel O'Connell això, Daniel O'Connell allò, Daniel O'Connell això, Daniel O'Connell allò. A més del seu valor artístic, el monument recorda la importància d'O'Connell no només en la defensa dels drets civils dels catòlics, sinó també en la construcció de la identitat nacional d'Irlanda.